Seguim aquí el festival Petits Camaleons amb els Búhos, que són un dels protagonistes d'aquesta tarda d'un festival on ja sou com d'aquí de la família, ja heu actuat moltes vegades, no? Jo diria que com a Búhos tres vegades, però l'any passat van fer com una banda de diferents cantants i també vaig venir. Sí. Crec que és la quarta vegada que estem aquí, com a mínim, que així que recordi, crec que és la quarta vegada que estem aquí, si no la cinquena, no ho sé. Sí, jo anava a dir cada any, no, però no. No, cada any no, però molts. Sí. Perquè sou una banda que avui s'ha demostrat que els nens, bueno, els adults també, però els nens, vamos, les vostres cançons se les saben de memòria, i això no passa amb totes les bandes, eh? Jo crec que és culpa dels pares, no? Que són els que al final els acaben posant les cançons als nens, però també suposo que els hi deuen entrar bé, no? Perquè si no dirien, papa, treu això que no val res. A mi m'ho fan els meus, em diuen, papa, treu aquest viejo que canta, o treu aquest, això és una merda, saps? No diuen referents a tu, suposo. No, jo quan li poso el que m'agrada a mi, sempre tinc que sentir els meus fills que em diuen, això és una merda. I què et diuen, per exemple, que no els agrada? Sí, l'altre dia va riure molt perquè li vaig ficar una cançó del Joaquín Sabina a la meva filla i em va dir, treu aquest viejo que canta fatal. I vaig pensar, tant que m'agradava a mi de jovenet i la meva filla no li agrada gens. I com això, ella vol que li posi el Quevedo, o que li posi Tacones Rojos, o que li posi els Catarres. Té els seus gustos, com tothom. Molt bé. Avui hem pogut escoltar en el directe una de les noves coses que formaran part del treball que fareu el 2023, la Pluja Tropical, que la veu estrenar també durant la Mercè, la vam poder escoltar allà, que també ser impressionant, no?, amb tanta gent, o què? Molt. La Mercè és molt boig. Jo crec que la Mercè i el Canet són els dos dies més bojos que tenim els músics, de poder estar allà a l'escenari, no veure el final. A més, ve la gent com molt motivada. Són concerts que t'emportaràs a la tomba, perquè no, és impossible que t'oblidis d'una sensació com la que pots viure a la Mercè en un d'aquells concerts que munten. Bueno, mira, jo m'he de queixar una mica, perquè, clar, vosaltres fèieu disco cada dos anys, i ara aquest any no tenim disc. Què passa, això? No et pots queixar, perquè l'últim el vam treure aquest novembre fa dos anys, i el traurem al gener. Bueno, t'he fallat dos mesos. Vale. Però era seguir la línia de 7, 14, 16, 18, 20, 22. Ah, molt bé. Doncs aquest any farem impars, a veure com va. És estrany, perquè sou molt productius, però clar, aquest any no heu parat. Ara comentava el company, més de 60 bolos. Però què és aquesta bestiesa? Com pot ser tan èxit? Que hi havia moltes ganes després de la Covid, no, suposo? Sí, a veure, nosaltres al final anem allà on ens conviden i no diem mai que no, perquè ens agrada la nostra feina. Ens hem fet un fart de tocar. Què més volem? No, agraïts i només esperar que l'any que ve puguem tornar-hi. Home, l'any que ve segur, perquè si hi ha disc. Escolta, aquesta cançó de la Pluja Tropical, evidentment, en formarà part. Com teniu temps de preparar les cançons si no pareu de fer bolos? Ara pareu una mica, s'està a punt d'acabar la gira, pinçants d'octubre, no? Novembre i desembre jo em tenco. Vale. Ja no, a lo millor, si surto un concert puntual un dia... No dius mai que no, tu. No, em costa, perquè m'agrada. Ho passes bé sobre l'escenari, es nota. Em quedo a casa un cap de setmana i el següent ja estic avorrit allò de dir, on anem avui? Llavors, la idea és que faci concerts mínims, serveis mínims, sí. I el novembre i desembre ens tanquem, tenim un munt de coses, idees, músiques damunt la taula i les hem d'acabar d'endreçar i a veure què traiem. Però tens clar com vols que soni, serà la línia habitual de Búhos, perquè vosaltres funcioneu també amb cançons animades com a cançons més tranquil·les, perquè la de T'he trobat a faltar va ser un èxit de la temporada passada, brutal, al principi d'any sonava sense parar, la de Barcelona s'il·lumina ja és un clàssic, però també cançons animades com Volcans, vull dir, tot el que toqueu, la gent li agrada, i això no ho pot dir qualsevol, vull dir... Perquè en tirem moltes a la brossa, és enganyós. Perquè en fem 40 o 50 sí. I després triem les millors, però si sentissis cada merda que tinc... En teniu de dolentes o no? Moltes, no, la majoria són una puta merda. Però la gent les canta i les gaudeix igual, no? No, perquè ja no les traiem, les que... Home, alguna... Alguna de dolenta sempre ha caigut, Sempre algun àlbum, sempre hi ha alguna que dius, noi, això és per omplir una mica, no? Home, les de relleno són un clàssic, però és que si no féssim 40, totes serien de relleno. Clar, és que hi ha tants discos que, clar, vull dir, vulguis o no, sempre hi ha alguna que, noi... Noi, la toques al primer bolo i ja només amb les cares de la gent ja veus que allò no ha quallat. Amb l'últim també us ha passat o no? Sí? Això. Jo crec que això li passa a tothom, al final. Que quan passen els anys, a cada disco queden dos o tres cançons i les altres totes van a la paperera de la història. No les trobaràs mai amb allò, el tipus disco de rareces, aquestes coses. Les cares bé, no? Les cares bé, sí. Avui en dia ja no es porta tot això, no. Crec que no, però bueno, no descarti res, eh?
A mi em van arribar veus que el proper dia seria tot en castellà. Això és veritat o no? Que va, això... Jo em vaig quedar molt estranyat, jo. No, que va, com a molt hi haurà dues. Sempre en posem dues o tres en castellà. Per què circulen aquests rumors si després són falsos? Home, perquè la gent s'avorreix molt. Sí? Sí, però no. T'han arribat també aquests rumors, se circulaven o no? No, no. T'han arribat els rumors teus? És que jo no... Passes tu una mica. Sí, jo estic amb els meus amics i si els hi arriba no m'ho diuen per no tocar-me la moral. No, no, jo... Ni se'ns ha passat pel cap, vull dir que no. Perquè vosaltres feu el que us ve de gust sempre, que això està bé. Sí, sempre hem fet... Sí, si ha sortit majoritàriament en català, però si ha sortit una que és bonica en castellà, doncs sí, també l'hem fet, ja està, no? Sí, sí. Avui, clar, durant el Festival Petits Camaleons és complicat, no pots tocar la de Birres, tot i que potser hi ha una que ja deu començar precoç, potser no els dos anys o tres. Que estic fent preguntes. Què passa? Que el Sergi Cotillas ha de parlar... Que ah, clar, és que teniu un altre bolo ara, dos quarts, no? Heu de tornar a tocar, sí, teníem mitja hora de pausa, però te l'estàs menjant tota, Gabriel. Vale, vale, doncs escolta, no, no pregunto res més, ja. Escolta, anava a preguntar que, bueno, és igual, escolta, res, Déu. Ja. No, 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 a mi que està censurat, no, clar, ja, el Cotillas aquí, jo no puc. Eh? Jo no t'he censurat, eh? Pregunta-la. Ah, no, l'Alícia, aquí, el Bruno, tothom em censura. No et quedis res al pub, que després això fa mala cosa. No, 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 jo ara no, jo no puc treballar sota pressió. Ara, saps allò que estàs, que engegues i que et tallen el rotllo? Doncs no. El rotllo. Em sap greu. Birres i més birres. Birres i més birres. Felicitats per la primera fila. Gràcies, adéu.